per què no hauríem de canviar immediatament al castellà cada vegada que se'ns adreça una persona en castellà i que no sabem si és catalanoparlant o no i simplement se'ns ha adreçat en castellà, o una persona que té un aspecte que ens pugui fer creure que no és d'aquí o un nouvingut. Cada vegada que ho fem, enviem un missatge contrari del que volem. Cada vegada que ho fem, enviem el missatge de que el català, la nostra llengua, no és important per viure aquí i no la necessiten. I no és veritat que no la necessitin, perquè nosaltres, com a comunitat lingüística que ha viscut sempre aquí, hem tingut unes exigències i una expectativa del que venia de fora en tant que s'adaptaria. I aquestes exigències es veuen en que és necessari el català per accedir a molts llocs de feina, és important el català per fer feina de cara al públic i en general pot ser també més necessari en el futur, perquè de cada vegada hi ha gent conscienciant-se sobre com funciona això i sobre la situació. O sigui que no és responsable que facis creure que no necessiten el català per viure aquí. Ans al contrari, estàs afavorint una idea que els farà persones que després els costarà més adaptar-se, perquè acabaran molt sovint pensant que no, bàsicament que fins i tot tenen dret a que se'ls parli en castellà. I és una llàstima perquè cada vegada que triem no parlar en català emprem menys el català. I cada vegada que emprem menys el català són més fortes les interferències del castellà damunt la mateixa i el procés de substitució.